del poble palestí, Israel assassí, del poble palestí, Israel assassí, del poble palestí. Palestina, llibertat! Palestina, llibertat! Palestina, llibertat! Palestina, llibertat! Palestina, llibertat! Palestina, llibertat! Palestina, no es una guerra, es un genocidio. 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 Ja han causat més de 4.600 ferits i més de 1.300 víctimes mortals, de les quals més del 74% són civils, incloent-hi més de 250 criatures i més de 150 dones majors de 70 anys. Institucions i governs. Generalitat! Prou complicitat! Generalitat! Prou complicitat! Generalitat! Prou complicitat! Generalitat! Prou complicitat! Malgrat qualsevol alto al foc, la situació del fons continua i per això apostem per un procés de pau just, durador i digne. Per tant, exigim que les institucions catalanes, començant pel govern, trenquin les seves relacions i acords amb les institucions israelianes còmplices de l'opressió del poble palestí, que el Parlament de Catalunya rectifiqui la negació al dret d'autodeterminació del poble palestí, que l'Ajuntament de Barcelona revoqui el seu agermanament amb Tel Aviv. Saludem el poble palestí en la seva resistència i li fem arribar la nostra solidaritat. No està sol i no l'oblidem. Convidem a tothom a sumar-se a la campanya del BDS i totes les iniciatives de suport. Govern català, prou complicitat!